La gent que viu allà on hi ha tanta neu, en el Pol Nord, i tot allò que se li diu el cercle polar àrtic, de nom, ells a si mateixos s'anomenen inuits. Aquesta paraula vol dir el poble, la gent. N'hi ha altra gent que els anomenen esquimals. Aquesta paraula no els agrada tant amb ells, perquè aquest és un mot que van donar als indis que vivien més al sud, i aleshores la paraula esquimal vol dir menjador de carn crua. Però clar, el poble inuit, allò de menjador de carn crua, que no deixa de ser menjador de pernil, doncs no els agrada gaire, perquè ells no se senten menjadors de carn crua, se senten la gent, el poble, i és per això que ells a si mateixos s'anomenen inuits. Vosaltres sabeu com són les cases dels inuits? De què són? De neu. I com es diu les cases aquestes? Iglús. Doncs vet aquí que hi havia una vegada allà en el cercle polar àrtic, hi havia una noia que vivia amb els seus pares, una noia que era guapíssima. Era tan bonica que venia gent de tot arreu, dels 4 cantons del cercle polar àrtic, venien allà amb els seus gossos i amb els seus trineus a demanar la mà d'aquesta noia. Però aquesta noia era tan bonica i una miqueta presumida i no es volia casar amb ningú. I els pares li deien a la noia, noia, casa't amb algú perquè arribarà un dia que no seràs tan bonica. I aleshores no vindrà la gent a demanar-te la mà. Aprofita ara que ets bonica i ets jove i casa't, busca't una bona parella i no facis fora la gent que et ve de tot arreu, perquè cada cop que arribava algú ella no el deixava ni entrar a l'iglú. Marxeu, ja podeu marxar, no vull saber res. Però la noia deia, no, quan m'hagi de casar ja em casaré. De moment no tinc res a dir a ningú, o sigui que ja poden marxar. Cadascú que vingui, que marxi. I així anava venint gent i ella els anava fent fora, que tornessin pel mateix camí que havien vingut. I va anar passant el temps. Però va haver un dia que van arribar 2 germans. 2 germans que, aparentment eren com la resta. Eren 2 nois. Però alguna cosa devien tenir perquè aquesta noia en veure'ls li van fer gràcia. I aleshores es va deixar entrar en el seu iglú. Van estar una estona xerrant allà dintre de l'iglú i al cap d'un moment la noia havia decidit ja que sí, que volia marxar amb aquests nois. Així va ser que va dir, vinga, me'n vaig amb vosaltres. I en el moment just que la noia surt per la porta amb els nois, tal com surten per la porta, agafen uns vestits que t'havien deixat allà a l'entrada de l'iglú, uns vestits de nanuc, un nanuc és un os polar, un os blanc. Els nois van fer així, se'ls van posar els vestits i van mostrar la seva real naturalesa. Eren ossos blancs, ossos polars, i van agafar la noia i la van arrossegar per la neu. I la noia feia, no! I s'anava agafant a la neu, però els ossos polars eren tan forts que l'arrossegaven fins a un forat d'aquests que es fan a la neu. Sabeu aquests forats per on surten a respirar les foques? Doncs per un forat d'aquests, els ossos polars van agafar, van portar la noia i els ossos i la noia van anar dins de l'aigua del mar. I la noia feia, no! I els ossos polars s'anaven enfonsant. I la noia, no! I així van anar baixant, fins que la llum del sol ja no arribava. I allò cada cop era més fosc. I la noia... En un moment donat, els ossos polars, quan ja eren molt avall, van deixar la noia i se'n van anar nedant. I la noia va continuar enfonsant-se, fins que va arribar al fons del mar del tot. Quan va arribar al fons del mar, aleshores la noia, allà al mig de la foscor, va pensar, bé, i ara què faig? I al cap d'un moment a aquesta noia li va semblar que cap allà hi havia una mica més de lluentor i cap al seu darrere hi havia una mica més de foscor. La noia va pensar, cap allà deu ser el sud i cap allà deu ser el nord. Si tiro caminant cap al sud, poder trobaré una esquerda al mig de la neu que em pugi un altre cop fins a la superfície. Aleshores la noia, amb determinació, va començar a caminar al mig de la foscor. Els tenia oberts, però com que era tan fosc, no veia. Bueno, sí veia, però veia foscor. I ella anava caminant. I en un moment donat van començar a venir els peixos. I els peixos s'anaven acostant i anaven fent mossegadetes petites. La noia continuava caminant amb determinació. I els peixos s'anaven enduent trossets, fins que va arribar un moment que aquesta noia caminava i va deixar de tenir pell, i va deixar de tenir carn, i va deixar de tenir sang i músculs. I aquesta noia es va convertir en un esquelet que caminava.
I caminant, caminant, va arribar un moment que la noia no s'havia equivocat, va trobar una esquerda que s'enfilava fins a la superfície. Aquesta noia va caminar per l'esquerda i quan va arribar a dalt, en una platja tota de neu, aleshores la noia es va mirar i es va adonar que s'havia convertit en un esquelet que caminava. I la noia va pensar, bé, i ara què haig de fer? Però va pensar, mira, el que haig de fer és construir-me un iglú, perquè aviat es farà fosc. I aleshores la noia es va posar a treballar i va pensar en quan vivia amb els seus pares, que tenia aquell gran iglú, amb una plataforma per posar la carn a sobre. I va pensar, bé, poder no necessito un iglú tan gran. Començaré a treballar. I es va fer un iglú petit, a la seva mida. Fins i tot va tenir temps de fer-se una petita plataforma de neu per amagatzemar la carn. I un cop va tenir l'iglú fet, va pensar, bé, és hora d'anar a dormir. Es va ficar dintre de l'iglú i quan es va posar allà a dintre de l'iglú, a sobre del glaç fred, va pensar la noia, saps què m'aniria molt bé? M'aniria molt bé tenir un sac de dormir de pell de caribú. Sabeu què és un caribú? Un caribú és com, sabeu els rens del Pare Noel? Els cèrvols aquests, doncs un caribú és el mateix però al Canadà, és una mena de cèrvol gros, així. Ella va pensar, m'aniria molt bé tenir un sac de dormir de pell de caribú. I amb aquest pensament en el seu cap, la noia es va quedar dormida. I l'endemà al matí, quan es va despertar, quina seria la seva sorpresa quan es troba que allà a l'entrada de l'iglú hi havia un caribú mort. Ella va agafar aquell caribú, el va obrir, va treure la pell, va curar la pell i amb aquella pell es va fer un sac de dormir. I no només això, sinó que amb aquella carn d'aquell caribú la va posar allà amagatzemada a sobre de la plataforma i ja va tenir carn per poder menjar. Bueno, la cosa estava millor ara. A la segona nit, quan ella se'n va anar a dormir, es va ficar dintre del sac, ja no estava tan malament, però va pensar, m'aniria bé tenir una mica de llum per poder-me il·luminar per la nit. Amb una mica de greix de foca em podria fer uns llums. I amb aquest pensament se'n va anar al llit, a dormir, en el seu sac. I l'endemà, quan es va despertar, quina seria la seva sorpresa quan es va trobar unes foques mortes. Ella va agafar el greix de les foques, es va fer uns llums i per la nit ja tenia llum en el seu iglú. Així aquesta noia es va adonar que cada cop que s'anava al llit, s'anava a dormir, tenia un somni, un desig, i a l'endemà se li acomplia. I així anava tenint coses. Però hi havia un desig que ella tenia que no se li acomplia mai. Sabeu quin era aquest desig? A veure si algú m'ho sap dir. Digue'm. Tornar a tenir carn, tornar a tenir pell. I la noia demanava això, però això no se li complia mai. I és que poder les coses que s'emporta el mar no les torna. Bueno, la noia se sentia una mica sola. I com que no tenia res a fer, perquè, clar, tenia per menjar, tenia casa, i ho tenia tot, aleshores el que feia és que se sentava moltes estones allà, a l'entrada de l'iglú, i contemplava l'horitzó nevat, i contemplava aquella platja glaçada. I un dia que estava allà sentada la noia, va veure venir amb uns nois, uns caçadors que anaven amb uns caiacs. Sabeu què és un caiac, oi que sí? Una barca d'aquestes així allargades, doncs uns caçadors que anaven amb uns caiacs que es veu que venien a veure si podien caçar o podien pescar en aquella platja propera on estava ella, i venien allà remant. La noia, quan els va veure, allà des del seu iglú, va dir, nois, ve gent, i aleshores va sortir corrents i va dir, nois! Però clar, què van veure els nois quan van aixecar el cap? Van veure un esquelet que venia dient, nois! I els nois van tenir molta por i van dir, i es van ficar dintre del caiac i no van parar de remar fins que van arribar al sud. I allà al sud vivia el pare d'aquests nois, que era un home molt vell, era tan vell que per això no l'agafaven els seus fills per anar de cacera. I els nois van arribar tots espantats i van dir, pare, sabeu què? Resulta que hem anat a una platja del nord i ens hem trobat amb una noia esquelet, amb un esquelet que baixava així, que ens hem espantat molt, hem agafat el caiac i hem tornat cap aquí. I aleshores, aquell home tan vell va dir, com que jo sóc molt vell i aviat em moriré, no haig de tenir por de res. És per això que demà agafaré el meu caiac i me n'aniré fins al nord, a veure si puc parlar amb aquest esquelet. I sí, a l'endemà al matí aquell home va complir amb la seva paraula, va agafar el seu caiac, va començar a remar a poc, perquè era vell, però anava remant en constància. I així va arribar fins a aquella platja del nord. I quan va arribar a aquella platja, doncs va deixar el caiac, es va enfilar dalt del turó, i quan va arribar dalt del turó, allà hi havia aquella noia esquelet que estava allà sentada, que aquest cop no va sortir corrents, aquest cop se'l mirava així. Aleshores, aquell senyor,
es va posar davant de la noia i es van estar mirant una estona de fit en fit. I al cap d'una estona va ser la noia que va dir: escolta, diu, què poder tens gana? I aquell avi va dir, doncs sí, doncs sisplau, entra amb mi a dins del meu iglú, que et convidaré a menjar carn assecada, pernil. Aleshores, el noi va entrar dins, van estar menjant una estona. I aleshores la dona esquelet va dir, escolta, que no vols descansar una mica? I ell va dir, sí. Vols que ens posem a dormir en el sac? I aquell home va dir, sí. I la noia esquelet i aquell home vell es van ficar dins d'aquell sac de pell de caribú i els dos es van abraçar ben fort, ben fort, ben fort. I així van passar tota la nit. I l'endemà, quan es van despertar, la noia va dir a aquell avi, vull que em facis un tambor, vull que em facis un tambor petit. I aquell avi va dir, doncs així faré. Aquell avi va agafar un tros d'os de balena i amb una mica de pell de foca i amb aquell os de balena va fer un tambor petit. Un cop el va tenir fet, li va donar a la noia i va dir, té, aquí el tens. I fins i tot li va donar un palet per bategar. I aleshores la noia va dir, està molt bé. Va apagar els llums de greix de foca de l'iglú i a les fosques aquesta noia va començar a tocar aquell tambor petit que li havia fet aquell home. I a poc, aquest batec va anar omplint tot l'iglú, tot el cercle polar àrtic, tot el planeta, tota la galàxia, tot l'univers, tot el cosmos. I aquesta noia va començar a cantar i a ballar. La dona esquelet va parar de bategar amb el seu tambor, va encendre els llums i aquell home vell va poder veure que aquella noia ja no era un esquelet, era una noia jove, bonica, amb la seva pell, amb la seva carn, amb la seva sang, amb el seu cor bategant. I la noia va dir, espera't un moment. Va tornar a tancar els llums de greix de foca i va tornar a bategar en aquell tambor. I aleshores, encara a les fosques, la noia va dir, què tal? Com et sents? I aquell home va dir, doncs la veritat em sento molt bé. I llavors va ser quan aquella dona va encendre els llums de greix de foca i aquell home vell es va mirar i es va adonar que s'havia convertit en una altra persona que era la mateixa, però totalment rejuvenida. L'avi s'havia convertit en un noi jove, amb els músculs tensos, amb la carn tensa també. I aleshores aquell home va mirar en aquella noia, que tenia carn, que tenia un cor que bategava, i li va dir, escolta, et vols casar amb mi? I la noia va dir, oh, i tant, que em vull casar amb tu. Es van fer una abraçada forta i aleshores van agafar aquell caiac, en aquell caiac en el que havia arribat aquell home, es van enfilar els dos en el caiac i van començar a remar en direcció al sud, allà en el sud, on hi havia els fills d'aquell home vell. Quan van arribar allà, els fills ni els van reconèixer. Van veure aquell home jove i em van dir, ei, escolteu, vosaltres que veniu del nord, què poder sabeu alguna cosa del nostre pare? El nostre pare és un home vell que va anar a parlar amb una noia esquelet. I aleshores aquell home jove va dir, el vostre pare, aquell home vell, sóc jo. I aquell esquelet de què heu tenir por vosaltres és aquesta noia, que ara és la meva companya. I a partir d'ara estarem junts per sempre més. I aquella noia va dir sí, perquè el vostre pare va tornar a mi a la vida amb el seu tambor màgic. I diuen que així va ser com aquella parella van viure junts durant molts i molts i molts anys, en la Terra, en la galàxia
en el cosmos, en l'univers. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, i vet aquí un conte que s'ha acabat.